Avui recomanem aquest disc. És un disc de la Gemma Homet, una cantant molt jove, de Terrassa, que acaba de ser guardonat com a Premi Enderroc a Millor Cançó d'Autor 2016 per votació popular. És un disc molt especial perquè és el primer que ha fet aquesta cantant en solitari. Ella la coneixem perquè és una noia que hi ha fet diverses col·laboracions amb diferents altres músics com Toni Xuclà i Toti Soler. Especialment la seva veu ha estat sempre present perquè és molt càlida i dolça. És una noia molt jove, només té 27 anys. Sempre diem que els nous talents a vegades no es coneixen bé. De fet, ella és una noia que fa concerts en la intimitat. És un disc molt especial. Jo us l'aconsello perquè són 12 cançons íntimes de les seves vivències personals. Sempre ha dit que s'hi ha trobat molt còmoda, ha estat animada per aquests amics músics seus i finalment ha fet el pas. Penso que us agradarà molt perquè conté, com deia, 12 cançons. Totes d'elles són seves, les lletres també. N'hi ha dues, però, que són dos poemes musicats, un de Miquel Martí Pol i un altre de García Lorca. És un disc que podreu trobar al mercat fàcilment i que està presentant aquests dies a Catalunya, perquè l'acaba de treure. No us perdeu aquesta recomanació de la Gemma. És un disc inoblidable, molt dolç. Espero que us agradi tant com m'ha agradat a mi.